Bon dia. A continuació exposarem la nostra experiència, la qual du per títol l'ús de geotecnologies per a fomentar el coneixement del patrimoni. Aquesta iniciativa s'emmarca dins els projectes d'innovació docent impulsats per l'Institut de Recerca i Innovació Educativa pel curs 2021-2022. Hi participam els professors Jaume Andreu, Josep Fortesa, Matías Reus, Joan Estrany i qui vos parla, Miquel Àngel Coll. Aquesta experiència se du a terme dins l'assignatura d'itineraris culturals i naturals, la qual s'ofereix tant al grau en Geografia, al grau en Turisme i a la doble titulació d'ADE i Turisme. Per tal de posar-vos una miqueta en context de quan sorgeix aquesta idea, cal dir que durant la pandèmia, els professors que impartim l'assignatura ens trobàrem en la dificultat de poder dur a terme la part de les sortides de camp, en concret aquella part pràctica que ens permet traslladar els coneixements teòrics explicats i vist dins l'aula sobre el territori. D'aquesta manera podem oferir a l'alumnat una visió més completa de la realitat que veiem dins les aules. Arrel d'aquest impediment per poder dur a terme sortides de camp i tenint en compte que són un instrument didàctic fonamental per facilitar als estudiants la comprensió in situ dels coneixements sobre el patrimoni, ens vèrem obligats a cercar alternatives per poder realitzar aquestes sortides. Per tant, el que fèrem va ser seguir les recomanacions del Pla Nacional d'Educació i Patrimoni, el qual assenyala com a línia prioritària la integració de les TIC dins nous models d'ensenyament i aprenentatge en el camp del patrimoni. Dins aquest àmbit de les TIC és on trobam les tecnologies de la informació geogràfica, les TIC, que poden ser també un recurs pedagògic que permeti aquest enfortiment dels processos d'ensenyament i aprenentatge del patrimoni. El que vàrem fer va ser explorar distintes opcions per poder realitzar sortides de camp virtuals i vàrem decidir utilitzar Google Maps. Les raons, bàsicament, per ser una aplicació coneguda per la major part dels alumnes que solen emprar-la al seu dia a dia i, per tant, era una aplicació que no requeria grans esforços per part de l'alumnat. D'aquesta manera també ens facilitava als professors poder utilitzar-la per dur a terme el que serien les sortides de camp que la pandèmia ens havia impedit realitzar de manera presencial. Donat l'èxit que va tenir, els bons resultats que ens va donar la seva utilització, els professors de l'assignatura varen decidir plantejar donar-li forma i treballar amb més detall l'utilització de Google My Maps com a eina per realitzar itineraris virtuals. A més, ens adonàrem compte que era una eina que ens podia servir per impulsar un aprenentatge basat en projectes mitjançant aquesta creació d'itineraris virtuals, ja que permetia treballar les competències i valors necessaris per a l'educació patrimonial del segle XXI. La proposta s'ha desenvolupat seguint 3 etapes. Una primera on es va planificar el procés d'ensenyament i aprenentatge d'acord amb la premissa que tan sols es protegeix i conserva allò que es coneix i es valora. Una segona part on hi va haver una conducció del procés d'ensenyament i aprenentatge per part dels professors, on acompanyàrem els alumnes a l'hora de dissenyar un itinerari virtual en l'àmbit de les Illes Balears. En aquesta part, el que es va fer van ser sessions dins aula on s'exposaren les distintes opcions i potencialitats que ofereix l'aplicació de Google My Maps a l'hora de dissenyar un itinerari i poder identificar i posar en valor el patrimoni que atessoren les Illes Balears. Finalment, es van dissenyar unes rúbriques per tal de dur a terme l'avaluació del procés d'ensenyament i aprenentatge, a més de la tasca docent.
A continuació, podeu observar dos exemples d'itineraris virtuals, un que tenia com a títol L'art de l'ametlla i un altre que es deia Binissalem, terra de vins. En els dos casos es tracta d'un recorregut virtual, en el primer posant en valor tot el patrimoni natural i cultural vinculat al cultiu de l'ametlla i en el segon cas tota la cultura vinculada al món del vi. Per tal de poder avaluar els distints projectes d'itineraris virtuals, els professors varen dissenyar una rúbrica. Aquesta rúbrica s'estructurava en distints nivells d'avaluació i una sèrie de criteris. Cal dir que els alumnes coneixien prèviament aquests criteris d'avaluació i també foren explicats durant una sessió a classe, a fi de que tots els alumnes sapiguessin en tot moment de quina manera els professors els avaluaríem els seus projectes d'itineraris virtuals. Dins els criteris d'avaluació tinguérem en compte aspectes com la planificació del contingut, disseny i estil i la informació geogràfica emprada en els seus itineraris. A més, també era fonamental pels professors tenir en compte l'evolució de la nostra tasca docent. En aquest cas, també dissenyarem una rúbrica tenint en compte diferents criteris d'avaluació, com la planificació dels processos d'ensenyament-aprenentatge, la conducció del procés d'ensenyament-aprenentatge i el procés d'avaluació. En base en aquestes rúbriques hem obtingut uns resultats preliminars on, a mode d'exemple, podem observar els resultats referents a criteris de qualitat del contingut o de descripció didàctica, els quals ens permeten observar com, així com s'han emprat continguts de qualitat, no se n'ha fet un ús didàctic d'aquests recursos emprats. A més, també hem obtingut resultats sobre disseny i estil i la informació geogràfica. En el cas del disseny i estil s'observa que en general els resultats són satisfactoris, en canvi hem detectat mancances a l'hora de descriure l'espai geogràfic en els itineraris virtuals. Pel que fa a l'avaluació de la tasca docent, en general, pel que fa a la planificació del procés d'ensenyament, l'opinió de l'alumnat és excel·lent. Pel que fa a l'ús de recursos que s'han aportat o s'han facilitat als alumnes per tal que poguessin desenvolupar el seu projecte d'itinerari, en general també l'opinió és bona, és excel·lent i el més important dels resultats és el grau de satisfacció de l'alumnat respecte a la nostra tasca, que en general o majoritàriament, un 80% de les respostes han considerat com a excel·lent aquesta tasca duta a terme en el projecte. Com a conclusions preliminars, dels resultats obtinguts podem destacar una sèrie de conclusions preliminars. La primera de totes és que s'han detectat habilitats i mancances per part de l'alumnat respecte als diferents elements d'evolució, els quals ens serviran per millorar l'experiència docent pel curs vinent. A més, hem pogut comprovar la potencialitat de l'ús dels visors cartogràfics com a recurs educatiu obert per tal de contribuir al coneixement del patrimoni de les Illes Balears. I és que un dels objectius que pretenem d'aquesta experiència és poder assolir un visor cartogràfic obert on cada any puguem anar incorporant els distints itineraris virtuals que vagin generant els alumnes de la nostra universitat. D'aquesta manera, el que pretenem és anar inventariant i posant en valor el patrimoni que tenim a la nostra comunitat autònoma. Finalment, cal dir que la motivació de l'alumnat i el seu nivell de satisfacció respecte al projecte ens han
motivat en els distints professors que han participat d'aquest projecte a continuar i seguir millorant-lo de cara a propers curs. Simplement, ja per acabar, agrair-vos, donar-vos les gràcies per la vostra atenció de part de tot l'equip que ha duit a terme aquesta experiència docent. Moltes gràcies.